Els contagis per l'epidèmia del coronavirus continuen augmentant a Espanya i el nombre de casos positius detectats fins ara arriba fins als 33, inclosos els dos que ja han estat donats d'alta. L'epidèmia continua la seva extensió per tot el món i països com Nova Zelanda, Països Baixos o Nigèria han confirmat els seus primers casos en les darreres hores. El Ministeri de Sanitat manté el nivell de contenció o escenari 1 que fins ara està aplicant davant l'epidèmia del coronavirus, encara en que les últimes hores hagi augmentat el nombre de casos positius. Todos los procedimientos de actuación están ya establecidos desde hace tiempo, no por el coronavirus, sino por acciones, por situaciones previas y por el proceso continuo de preparación que tenemos. Ahora, lo que sí que tenemos que establecer es el momento en el que se tienen o no que aplicar unos protocolos u otros. Y eso se dice, eso se valora de acuerdo a la información que se va recibiendo de forma continua. Els contagiats confirmats fins ara es troben en bones condicions, inclòs el pacient de Madrid que continua a l'UCI. Pel que fa als contagiats autòctons que s'han infectat a Espanya, Simón ha destacat el treball de recerca que s'està fent per a trobar la forma de contagi, ja que s'està aconseguint establir tot el fil fins a l'origen de la infecció. En Andalucía están haciendo una investigación muy exhaustiva y la verdad es que están haciendo un trabajo de gran calidad haciendo esta investigación retrospectiva de los movimientos del caso que tiene identificado y parece que se está consiguiendo establecer todo el hilo hasta el origen de la infección. Mentre l'epidèmia continua la seva extensió per tot el món, Nova Zelanda, Països Baixos, Lituània o Nigèria ha confirmat els seus primers casos. En tot el món els contagis ja freguen els 84.000, amb 2.859 morts.